Fem muntanya. Si entreu sovint a l'Instagram de l'Anna Grífols ja haureu vist que penja molts vídeos curts amb informació molt interessant. En un d'aquests reels que penjava darrerament parlava sobre com fer esmorzars més saludables i divertits. A partir d'aquest tema, doncs, em van venir unes quantes preguntes al cap que intentarem resoldre amb la nostra nutricionista esportiva de capçalera. Anna Grífols, ben tornada al Fem Muntanya. Hola, què tal? Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. L'Anna, ja ho sabeu, la trobareu a NutriExpert i us recomano que escolteu els seus podcasts també a Spotify. L'enllaç us els deixo a les notes d'aquest capítol. Si us agrada la nutrició esportiva i voleu aprofundir, doncs la trobareu als podcasts també de Spotify. Anna, per començar, a veure, en un reel enumeraves uns quants aliments que ens farien l'esmorzar més sa i més divertit. Per exemple, dius que canviem el suc de fruita per una peça de fruita, millor una torrada de pa integral que unes galetes o bolleria industrial, això crec que és bastant clar. Dius que mengem cereals menys processats i que canviem la proteïna de l'embotit per altres proteïnes com l'humus o crema de cacauet i alvocat, per exemple. La llista és més llarga, però la podeu recuperar en aquest reel d'Instagram. Comencem pel principi. L'esmorzar hauria de ser l'àpat més important del dia o no? No, en veritat no. O sigui, això és algo que s'ha dit sempre, no? Aquella dita d'esmorza com un rei, dina Sí. com un príncep o alguna així, crec que era. I sopa com un pobre, em sembla que era, no? Exacte, i sopa com un pobre era la que em faltava, però realment això depèn molt de la teva activitat, perquè, per exemple, tu imagina't que tu entrenis a la tarda, doncs depèn de com sopis, potser et mors de gana aquella nit, m'entens? I estàs despertant-te perquè tens gana. Llavors, tots els àpats són importants, aquests tres, esmorzar, dinar, sopar, són importants en funció de l'activitat que nosaltres fem. Llavors, que nosaltres entrenem després d'esmorzar, bueno, doncs fantàstic, llavors hem d'esmorzar una mica millor o també podem esmorzar menys i reservar-nos per al mig matí que sigui com un recuperador més fortet, no? Llavors, ha d'anar tot això de la quantitat, de l'equilibri, de què mengem, ha d'anar en funció de la nostra activitat física, per suposat. I si entrenem a primera hora, que jo crec que hi ha molts dels nostres oients que entrenen a primera hora, jo també sóc un d'ells, quants àpats hauríem de fer per començar el dia? Un abans d'entrenar, un després d'entrenar o un abans i un altre després d'entrenar? Bueno, això depèn, no? Perquè, per exemple, ens pot interessar entrenar una miqueta amb dejú, llavors doncs, potser podem no menjar res abans d'entrenar i després, en canvi, fer un bon recuperador, un bon àpat que ens serveixi per recuperar i per compensar una miqueta aquest esmorzar que no hem fet. També, altres persones que potser no els hi va bé entrenar en dejú o són d'aquestes que tenen molta gana, poden optar a menjar una miqueta només, doncs, el que seria una papilla de cereals de bebè o una torradeta o alguna coseta més lleugereta, un plàtan madur, i després entrenar i fer el recuperador, o sigui, un recuperador on s'entenem a un esmorzar ben equilibrat després, o hi ha persones que esmorzen, tenen una horeta i mitja per fer la digestió i després al mig matí pot ser una miqueta més lleuger, no? Llavors, la veritat és que podem optar de moltes maneres diferents. Jo crec que el més important, més que com mengem o com distribuïm aquestes hores inicials del dia si entrenem és què és el que ens va bé a nosaltres, no? Jo sóc molt partidària de que es provi, de que es testi, de que mirem aviam què és el que ens va millor i a partir d'aquí que no tinguem por de fer proves i ens quedem amb el que a nosaltres més ens agradi i millor ens sentim després. A veure, parlem d'algun dels aliments que ens poden sentar millor o pitjor o que tu recomanes que són més saludables que d'altres. Per exemple, et dius que deixem el suc de fruita, el típic suc de taronja que hem vist sempre i que, evidentment, sempre natural, sempre recent expremut. Dius que és millor una peça de fruita, és a dir, és més sa menjar-se una taronja que un suc de taronja recent expremut? Aviam, sí, quant a saludable és molt més saludable, no? També depèn una miqueta el moment, perquè després d'un exercici físic potser que sí que ens interessa prendre un suc de taronja recent expremut i ja està, però sí que és veritat que quant a saludable, el problema que tenen les fruites a l'hora de fer sucs és que eliminem tota la fibra, que és la part més important, és la que fa que el sucre de la fruita no es converteixi en un sucre lliure com un sucre de taula i realment això és el que provoquem, no? Quan estem experiment el suc. Però per què?
perquè eliminem la fibra. O sigui, la fibra és el que queda com allà, no? I és el que després llancem. Jo me'n recordo un pare que era el que es cabrejava molt quan érem jovenets perquè tiràvem la polpa del suc de taronja. I ell sempre era el que s'ho menjava. Doncs quina raó li he de donar anys després de que realment ell s'estava menjant el millor, que era aquesta fibra i aquest efecte prebiòtic que donava en el seu intestí. Llavors, això és algo que al llarg del temps s'ha anat sabent, i si a mi em pregunteu què és més saludable, sempre us diré una fruita amb pell, després una fruita sense pell, i si anem després als sucs, doncs jo sempre recomanaré que si a algú li agrada molt fer sucs perquè no li agrada la fruita o per qualsevol situació, que intenti, en vez d'espremer-ho o fer-ho amb liquadora, que elimines la fibra, intentar triturar-ho tot i fer-ho amb batedora, que almenys la fibra quedarà allà. Llavors, el tema no és que els sucs no siguin saludables, és com els fem els sucs perquè deixen de ser saludables. Llavors, hem d'intentar consumir més fibra i d'aquí ve el problema dels sucs, que al final la traiem, s'allibera tot el sucre i acaba sent un aliment que no és saludable. Ara t'anava a preguntar justament aquesta última resposta teva, no? És a dir, en cas de que ens agradi la truita triturada, és millor fer-ho en batedora en format de batut, per exemple, que no triturada amb un espremedor o una liquadora, no? Exactament, però per això, perquè podem mantenir la fibra, no? Jo, a vegades vaig a una panaderia que hi ha aquí, hi ha Vilanova, no? Que és l'Espigador, que és molt famosa, segur que la coneixes. Em sona. I veritat que sí. Clar, és que el 2017 el Jordi Morera va ser el millor panader del món. Llavors, vaig conèixer l'arrel d'això i el que em va agradar més és que ells el que fan és triturar tota la taronja quan demanes un suc, excepte la pell, ¿vale? Però deixen només la pell per sobre, tota aquesta polpa de color blanc, i t'ho trituren tot i et fan un suc amb això. Clar, el bo és que rendibilitzes molt les taronges, perquè amb una taronja i mitja tens un got de suc de taronja. I com a beneficiós per nosaltres, tenim un aport de fibra extra que a més farà que aquest sucre sigui molt més saludable. O sigui, no serà un sucre que arribarà de seguida a sang com si ens haguéssim pres una cullerada de sucre en boca. A veure, canviem una miqueta d'algun aliment. La bolleria industrial, suposo que estem tots d'acord que està la majoria carregada de greixos i greixos saturats, però, per exemple, unes galetes Maria de tota la vida o unes galetes Digestive estan carregades igual de greixos saturats? No les recomanes per esmorzar acompanyades amb un got de llet? No, per suposat que no. Però per què? Perquè hem interioritzat, no?, que les galetes siguin del tipus que siguin, sobretot aquestes Digestive o les que porten fibra o porten fruiteta a dintre, no?, o les Maria de tota la vida, són més saludables. Aviam, sí que és veritat que les galetes Maria, sobretot unes que n'hi ha que estan fetes al forn i tal, sí que poden ser més saludables que unes altres. No obstant, són aliments que porten molt de sucre, molts greixos saturats i al final no són saludables. Jo cada cop que veig una d'aquestes dietes que a vegades et treuen els metges, no?, i els hi donen als pacients i diuen, mira, això és el que has de fer, no?, aquestes dietes de cajón. I dius, aviam, com pot ser que anys després de que els professionals ja sabem de que les galetes no són saludables, que siguin del tipus que siguin, són igualment bolleria industrial, com és que en aquesta dieta el primer que veus és o unes torrades o un no sé què, o un entrepanet i després o un got de llet amb galetes. I dius, però sisplau, si és que això no deixa de ser sucre pur, també. Llavors, no són recomanables. Sí que és veritat que podem fer opcions molt més saludables avui dia a casa nostra i tenir-ne per tota la setmana, galetes d'avena, galetes amb avena i plàtan, que això crec que a partir del confinament i estar investigant a la cuina tots vam descobrir altres maneres de fer galetes i que poden ser molt millors. Ara, si a mi em preguntes si són poc recomanables, sí, per suposat que ho són. Ara, unes més que altres, no? Però a vegades els noms com Digestive, no?, poden confondre'ns i arribar-nos a fer pensar que aquestes poden ser saludables perquè, digestiu, sembla que millori la nostra digestió i no és així. O sigui, realment no deixa de ser un producte processat i una bolleria industrial.
Vale, bueno, aquí primera hòstia que m'emporto perquè sóc bastant fan, ja no perquè siguin més saludables, no me les menjo perquè siguin més o menys saludables, me les menjo les digestive perquè m'agraden molt, el gust que tenen, i sóc bastant addicte. Són manies que tinc, que intentaré doncs, rebaixar el consum d'elles i passar-me a altres tipus de galetes més casolanes. Oh, ja em sap greu, però No, no ets no, no. l'únic, així que tranquil. Bueno, per això en parlem i gràcies a les converses dels darrers anys, escolta, sempre anem millorant i anem perfilant, evidentment, sempre sense arribar a un agòbio de dir és que he de canviar-ho tot. Al final és intentar buscar l'equilibri de trobar-se bé, d'intentar buscar el més saludable possible i rendir a l'hora de fer esport també de la millor manera possible. Vull dir que al final és Aquí buscar un equilibri... tens tota la raó, Xavi, perquè hi ha vegades, no, i això és molt interessant per als nostres oients, els que escolten Fem Muntanya, que volem canviar-ho tot de cop, no? I volem de cop i volta passar a fer una dieta super saludable i ens agobiem. Aquests petits canvis que anem fent a poc són els millors. Llavors aquí t'aplaudeixo i els que ens estiguin escoltant també els hi dic que com més a poquet es vagin instaurant aquests petits hàbits, aquests canvis d'hàbits amb nosaltres, més perduraran en el temps. Això no vol dir que ocasionalment no puguem prendre alguna cosa. Jo estic completament en contra de viure en una presó alimentària, però sí que hem de ser conscients de quan volem transcendir, no? I dir, bueno, no, doncs avui vaig a permetre'm aquest caprici i quan és millor que no, que ha de ser la major part del temps, no? Però petites concessions sí que està bé que ens se les donguem. Doncs a veure què en dius dels cereals, perquè també parles dels cereals. Dius que n'hi ha cereals processats que hauríem de ni veure'ls. Quins són aquests cereals que no recomanes i que dius que doncs cereals tipus avena i d'altres? És a dir, quins són els que hauríem d'evitar pel motiu que siguin, no? Que ens pots explicar, i a quins cereals hauríem de passar? Bueno, aquí és molt fàcil, no? Perquè us podria dir, els que siguin més bons al paladar, eviteu-los. Però sí que és veritat, doncs en els últims anys han sortit opcions de granola i de muesli que tenen, bueno, que volen semblar més saludables, no? I que et fiquen 0% sucres afegits, però resulta que a la indústria hi ha una petita llei, no? D'això de feta la llei, feta la trampa, que entén que els sucres afegits és el sucre de taula. Llavors, tu pots afegir altres tipus de sucres, que no deixen de ser el mateix tipus d'hidrat de carboni, però d'altres composicions químiques, però que tenen calories o no, també poden ser endolçants artificials i aquests també s'ha vist que un excés d'ells poden tenir conseqüències negatives, no? Llavors hem de vigilar una miqueta. Els millors, per suposat, seran sempre aquells que nosaltres podem reconèixer el cereal, és a dir, els copos d'avena, no? Per exemple, ostres, els britànics, fixa't la quantitat de vegades que esmorzen els porridge. Doncs el porridge és fantàstic, sigui fred o sigui calent, podem barrejar fruites naturals, és ideal, o fins i tot una miqueta de vainilla, canyella, cacau, i tenim diferents esmorzars per tota la setmana, però bueno, per no avorrir-nos també tenim altres tipus de copos, no? De cereals, per exemple, els copos d'arròs, però sense sucre, sense res, els copos de maïs o els cereals inflats, que són una bona opció. Són cars, perquè ja et duren relativament poc, però sí que és veritat que per compensar i per barrejar-ho amb altres cereals saludables, doncs pots ficar una miqueta de mijo inflat o d'amarant inflat o blat sarraí inflat, saps? Amb una miqueta de fruita, fruits secs i, ostres, estàs tenint una varietat d'esmorzants aquí que realment dubto que puguem arribar a avorrir-nos. El tema és que s'ha de tindre molts productes, no? Perquè no sigui avorrit, sembla que hagis de tenir una miqueta de tot, però al final, com que avui dia tenim opcions d'aquestes que podem comprar pràcticament a granel o amb envasos de 200 grams, doncs jo crec que podem tenir bastantes varietats i que no se'ns faci avorrit ni se'ns faci malbé el producte. O sigui, tots aquests rellenitos i coses rares d'aquestes i tot que porti sucre enganxat, tot això, i tots els que portin xocolata, arròs amb xocolata, tot això, millor fora, no? Millor evitar-ho, però, ojo, Xavi, que aquí nosaltres som esportistes. O sigui, els fem muntanyeros som esportistes. Per tant, això podríem menjar-ho, per exemple, previ a fer una tirada d'esport, no? O sigui, imagina't que jo me'n vaig a la muntanya demà al matí. Vale? Doncs escolta, una horeta abans jo m'aixeco, em prenc uns d'aquests cereals dolços, no? D'aquests que tant agraden al paladar i que tan poc saludables són, però que per lo que després nosaltres farem són adequats.
Vale? Hi ha coses que amb els esportistes ens permeten aquestes petites concessions, però perquè l'esport requereix unes necessitats diferents. Llavors, en aquestes situacions podem dir, vinga, va, doncs m'ho menjo en aquest moment. Però, per exemple, no m'ho menjaria abans d'anar a l'oficina i passar-me 8 hores sentada a la cadira. També parles de l'embotit. Com a mínim, sempre jo he cregut que l'embotit més saludable és el pit de gall d'indi, no? Filetejat, amb lonxes, diguéssim. Però, clar, no recomanes en general cap embotit. Què fem? No, perquè fixa't que tots els embotits són dolents, encara que ens facin creure que siguin bons. Per què? Perquè uns porten excés de sal, l'altre té de tot menys la carn que et prometen. Els altres porten un munt de conservants, vale? Un munt de greixos que no saps ni d'on te provenen. Llavors, els embotits no són saludables. El millor embotit, per dir-ho d'alguna manera, seria aquell que et puguis fer tu. És a dir, per què en vez de comprar pavo, com tu dius, no? Que et fas l'esmorzar i fiques les lonxes de pavo, no et fas un pavo a la planxa, el fileteges i te'l guardes en un tàper a la nevera i en tindràs per 3 o 4 dies per ficar-te amb els teus entrepans. Llavors, anar una miqueta a l'origen, no? Del producte i d'aquesta manera tu controles tot el procés. Que un dia vols fer-te la merves provençals i una miqueta d'oli d'oliva? Fantàstic, t'ho afegeixes. Un altre dia amb pebre? Fantàstic. I vas canviant el sabor, a més, i no t'avorriràs. Llavors, el tema és que els embotits, tal i com ens els venen, per suposat que no són saludables, però sí que podem fer-nos nosaltres altres opcions. Ara, també saps que jo sóc molt partidària de coses vegetals, no? I sempre dic que no fa falta afegir proteïna a tot arreu. Podem tindre un munt d'opcions saludables per ficar les nostres torrades o els nostres entrepans d'un origen més vegetal i aportant també unes qualitats i uns greixos saludables i unes proteïnes vegetals que ens poden anar molt bé. Per exemple, doncs jo sóc molt fan de l'olivada, sigui blanca o sigui negra. I em preguntareu, ostres, però no porta molt de greix les olives? Perdona, l'oli d'oliva és el millor greix que hi ha i les olives és d'on t'extreuen l'oli d'oliva. Aquí hi ha un problema a vegades de dir, ostres, l'oliva no sap... No, per suposat, és que és igual que l'alvocat. I a vegades ens n'anem productes d'altres països quan aquí tenim uns productes boníssims com és l'olivada o les olives. No? Llavors això, amb un entrepà és fantàstic, l'humus també, el motàbal o paté d'albergínia, paté de pebrots... Tenim tantes opcions a triar, però es tracta, sí que és veritat, de voler-ho elaborar una miqueta, no? Que al final són 5 minuts, perquè és barrejar tots els ingredients i triturar-ho amb el Turmix o amb la Thermomix. I la crema de cacauet, dius que és més saludable, per exemple, que una lonxa de gall d'indi, no? Jo pensava que la crema de cacauet era excessiu o que tenia massa greix. Bueno, clar, porta greix perquè és un fruit sec, no? Al final ho tritures i és un fruit sec, però sí que és veritat que el greix que porta és un greix saludable. Llavors, la crema de cacauet comptabilitzaria com fruits secs. Tots sabem que els fruits secs són saludables, no? I que ens permeten aquest rang d'entre 20 i 50 grams de fruits secs al dia. Home, doncs tu pots decidir si fer-los naturals, torradets, o en forma de crema de cacauet o d'ametlles o d'anacars o altaïni. Vale? Llavors, tot això són cremes de cacauet cremes de fruits secs molt saludables que podem utilitzar sempre en quan no anem amb excés, no? Perquè tinc un esportista, per exemple, que si li fico crema de cacauet en 3 dies s'acaba un pot sencer perquè li encanta. Llavors, en aquest cas, dic, home, doncs no, a tu no te'l fico i ja està. Ara deies, no? El tahiri què és? Ai, el tahini és boníssim, és crema de sèsam. A més, té moltíssima quantitat de calci. És una crema de fruits secs espectacular, amb molt de calci, molt d'omega-3. És algo que sí que és veritat que el sabor és més intens, no? Té un sabor una miqueta més àcid, però que és boníssim. És un dels ingredients que conté l'humus, de fet, el tahini. Doncs mira, el desconeixia. Anem acabant. Tema esmorzar, Anna. Anirem dedicant altres capítols a altres aspectes importants de l'alimentació, però un tema també recurrent, el tema de la llet, els que ens agrada la llet de vaca, sempre millor semi que sencera. És que, et seré sincer, he provat altres tipus de beguda vegetal. Em costa, Em costa molt. He provat la beguda de soja, la beguda d'arròs. Em costa. Jo prenc llet semidesnatada. Què hem de fer? Vale.
Mira, jo sóc partidària que s'ha de variar, no? Llavors, si no t'agrada la llet de soja o la llet d'ametlla o la d'arròs, prova la d'avena, que té un sabor una mica més neutre, i busca percentatges de 14-16% d'avena, perquè hi ha algunes que tenen tan poca avena que sembla que et prenguis aigua con algo, vale? Llavors, amb això intentaríem evitar-ho, buscaríem proporcions una miqueta més elevades. A partir d'un 14% d'avena, la sensació al paladar és molt agradable. I després, si em pregunta sobre la llet, jo no sóc gaire partidària de la llet, però sí que és veritat que si hagués d'escollir alguna, escolliria la sencera. Per què? Perquè la sencera porta una miqueta de vitamina D bueno, al final, tot i que, com que nosaltres com a esportistes en principi no hem de perdre pes ni hem de fer cap actuació sobre la composició corporal en principi, doncs no faria falta anar a altres opcions. Aviam, la llet desnatada té més concentració de proteïna, podria ser més ideal per post-esforços. Però també et dic, Xavi, jo si puc eliminar la llet, l'elimino, perquè és un producte que no m'acaba d'agradar per tot el que comporta, no? O sigui, tot com es fabrica, diguem-ne, com es fa. Llavors, aquí no ens avançarem més, si vols un dia t'ho explico tranquil·lament, i si no, tens un documental que el pots trobar al YouTube perfectament o al Netflix, crec que també està, que es diu Cowspiracy, i que és molt interessant per un dia de dissabte o de diumenge al vespre, si tens ganes de mirar què passa amb tot això de la llet i per què a mi no m'agrada gaire. Doncs, escolta, interessant per apuntar-nos a aquesta sèrie. Vull dir, és interessant. I ja per acabar, Anna, també va ser I canviant una mica, si els oients, avisem, si us heu quedat amb dubtes, com sempre, a través de la comunitat de Telegram, la comunitat Fem Muntanyera Telegram, o a través del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat, ens podeu fer arribar més consultes que li traslladarem a les properes seccions amb l'Anna Grífols aquí al podcast. I abans que marxis, una consulta més, perquè vas fer un reel molt interessant. No sé si has pogut averiguar alguna cosa més sobre la imatge de la Courtney Dauwalter a la UTMB, quan aquella imatge que es veu rentant-se les dents en un dels avituallaments. No sé si creus, ara que han passat unes quantes setmanes, doncs que és un tema d'higiene, ja que, evidentment, tots els corredors i totes les corredores prenen més hidrats, més sucres, i per evitar càries és un tema d'higiene, és per un tema del mentol, que també deies que podria ser un tema del mentol. Hi ha algun altre motiu que desconeixem, Anna? Sí, no, o sigui, és superinteressant. Jo ja fa temps, no?, que segueixo el tema del mentol, i llavors quan vaig veure la Courtney, perquè ja saps que jo al final aquest any vaig portar 36 persones a UTMB, i llavors vaig estar molt atenta, no? Llavors anava veient les retransmissions, el directe i tal, i pam, em va aparèixer aquesta imatge. I llavors se'm va il·luminar tot i dic, ostres, tant buscar mentol, tant veure alguns productes com isotònics o alguns gels que ja porten o comencen a portar mentol, i sabent els efectes, dic, i vaig pensar, que tonta que ets, Anna, que no has pensat que, clar, rentar-se les dents en una competició t'aporta, sobretot si la pasta de dents és de menta, doncs t'aporta també aquest sabor a mentol que t'ajuda a despejar-te, no només a nivell o sigui, l'evidència científica està molt que t'obre, no?, les vies respiratòries, és com fer un reset, però després altres esportistes, parlant amb ells, em diuen, Anna, és que jo el que noto quan em prenc un xicle de menta o un avituallament llarg, em prenc un caramel d'eucalipto, no?, doncs el que faig és, ostres, com si se'm tragués aquest sabor a dolç, com si fos un nou començament, una sensació de frescor, i vaig començar a buscar cosetes i ho vaig penjar a la web de NutriExpert. Clar, és que és 4 pàgines d'article que vaig escriure, i per tant seria llarg si fes un resum aquí, però per qui vulgui, o sigui, està en el blog de la web de NutriExpert, relativament recent, no tindreu que buscar gaire, veureu la imatge de la Courtney que us parla el Xavi, sí. I allà mateix veureu tota l'evidència que jo he pogut rescatar, i de fet em va sortir, ostres, de tot el que sabia i tot el que vaig poder buscar de més, em va sortir un article bastant xulo. Un article del 3 de setembre, si entreu a nutriexpert.com, aneu a dalt, em posa blog, i ara mateix, en el moment que gravem això, és el tercer article, i és el que posa, lávate los dientes, la imatge de la Courtney Dauwalter netejant-se, no?, rentant-se les dents,
en aquest avituallament i es veu la teva foto amb el teu article molt interessant. Doncs, escolta, Anna, com sempre, un plaer xerrar amb tu. Sempre aprenem coses, sempre hem de canviar coses, a poc, sense agobiar-nos, sense tancar-nos en cap presó alimentària, que dius, i t'escoltem cada setmana també els teus podcasts a Spotify, que són molt, molt interessants. Ens escoltem ben aviat. Cuida't, una abraçada. Una abraçada.